Ahir es va donar el tret de sortida del Blanes Photo Festival, que tindrà lloc al municipi gironí del 8 al 23 de novembre. Coorganitzat per l'Ajuntament de Blanes i l'Associació Cultural GIF, és a dir, el grup d'imatge i fotografia, l'experiència inclou diverses activitats que tenen com a eix central el món de la imatge. Bueno, havíem demanat a la Federació poder organitzar el Congrés de Jurats i al voltant d'això també hi havia unes inquietuds de la fotografia, d'exposicions, d'explicar històries. I també us haig de dir que dintre del nostre grup hi ha unes sensibilitats socials envers malalties i altres ONGs, i llavors volíem explicar històries amb fotografies i que la gent en pogués gaudir i també aprofitar ara aquesta època de novembre, que no hi ha gaire turisme i que podem estar la gent més del poble per fer aquestes coses. La inauguració de quatre exposicions fotogràfiques va marcar ahir al vespre l'inici del Blanes Photo Festival. L'acte es va encetar amb les paraules del president del GIF, Tomàs Romero, i va recordar que els altres dos eixos del festival són un workshop de Photoshop i un taller d'edició gràfica que s'ha organitzat pel 23 de novembre. La part més destacada de l'experiència serà el Congrés de Jurats de Fotografia de Catalunya, que tindrà lloc el dia 16. Per la seva banda, l'alcalde de Blanes, Josep Marigó, va lloar la iniciativa de l'entitat blanenca recordant que és la suma d'esforços entre el teixit social i l'administració pública la que fa possible que neixin projectes tan positius com el Blanes Photo Festival, un esdeveniment que va desitjar que tingui continuïtat en base a la positiva experiència que suposarà. L'acte inaugural es va completar amb una visita a les quatre històries en imatges que ens expliquen les exposicions. Són quatre exposicions i llavors hi ha quatre històries. Hi ha una de la Clàudia, que parla del seu procés de càncer, que ella va estar lluitant contra la malaltia amb la seva càmera. No? Hi ha una altra història, que és la que hi ha en aquesta sala d'aquí, d'en Josep Maria Saurí, que té a veure amb l'antiga Iugoslàvia, es diu genocidi, i va de commemorar un genocidi de milers de persones que va haver-hi a Srebrenica. Després n'hi ha una altra de la Fundació Vicenç Ferrer, que explica una mica a través de les dones una mica la tasca que fa la Fundació Vicenç Ferrer a l'Índia, en Anantapur. I l'última que queda és una del grup de fotografia d'Arenys de Mar, que és una visió dels fotògrafs de com es veu el retaule. Diríem que són fotografies una mica des d'un punt de vista especial. Les exposicions es podran visitar a Casa Saladrigues fins al 23 de novembre i aquesta n'és una petita mostra.